estic pujat amb un tuk-tuk aquí a Vientiane, estic de camí cap a l'hotel. I res, estic fent aquest vídeo perquè vull que escolteu el soroll que fan els frens d'aquest vehicle. No sé si haureu pogut escoltar-ho ara mateix, però bueno, li fa falta una bona revisió amb aquest tuk-tuk. Ja estem arribant aquí a l'hotel. Aquest vehicle de ben segur que a Catalunya no passaria a l'ITV. Bueno, fins aviat, amics. Bueno, fent.